lloros, serps, tortugues, conills, iguanes, tots ells són considerats animals exòtics i el COFIP cada any es veu obligat a fer-se càrrec d'uns 450 exemplars. Alguns procedeixen d'operacions policials o de comissos, però la majoria els recullen a espais naturals o al carrer, i el motiu és que els seus propietaris els han abandonat. Normalment són animals que s'hi compra com a mascotes per tenir casa seva i que per motiu que sigui acaben aquí. Ens donem compte que cada any sempre tenim una punta per gener, s'ha passat festes de Nadal i de Reis, i després una altra punta molt important, sobretot a l'estiu, a mesos d'estiu, juliol i agost. Un fet que, a més, adverteixen, està danyant l'ecosistema propi de moltes zones de les illes. Si no podeu mantenir la mascota, no la voleu tenir més, per favor, que la duguin aquí. Lo darrer que poden fer és amollar-la en el medi. No només perquè l'animal en si segurament el condenarem a mort, ja que són animals que no són propis d'aquests ecosistemes i no trobaran el seu aliment o no s'adaptaran a les condicions ambientals, sinó perquè també poden provocar danys en el medi ambient, a les nostres espècies locals. Per això demanen a tots aquells que vulguin encarregar un d'aquests animals per les festes que abans de fer-ho s'ho pensin bé. Han de saber perfectament aquest animal què menjar, quines condicions necessita. Després hem de saber aquest animal quants anys viu, si viu 5 anys o en viu 50. Després hem de pensar ben bé si l'animal necessita documentació, si necessita papers. I per darrera cosa, i no menys important, és que hem de saber perfectament si el poden cuidar tota la seva vida. És a dir, hem de pensar, quan vagi de vacances, quan arribi l'estiu, hem de tenir molt clar que és un ésser viu, que al final no és una llogueta que tu diguis, bueno, la pagam i la ficam en un armari. I és que recorden que tenir qualsevol tipus d'animal és una responsabilitat i es tracta d'un compromís a llarg termini.